Bé, com deia, tenim aquí en Pita Pasqual, un enamorat de l'estany de Banyoles. Va, com 40 anys, ja t'he de dir que és una zona 40. Amb què? Controlar temperatures. Bé, controlar, apuntar-les, Bueno, perquè si em apuntar-les. controlés... Bueno, sí. Alguna cosa sí Sí, diré. tenir de fer poders. Sí, sí. Bé, ja l'estatit fa 50 anys que ho faig. 50 anys. Bé. Comentarem. Doncs, bueno, va començar per l'Estartit i es veu que algú el va enredar perquè vingués aquí a Banyoles. Ens explicarà una mica d'història, història, que té, o sigui que res més, deixo amb ell i ens expliqui els seus afers amb l'Estartit i amb Banyoles. Vale? Gràcies. Bé, doncs, com molt bé ha dit en Carles, doncs, jo des de jovenet, jo sóc fill de pescadors i des dels 13 anys ja feia mesures perquè el meu pare, el meu avi em portaven amb la barca i jo sabia, escoltava els comentaris perquè el pescador necessita saber molt el temps que fa, no a dalt, sinó sobretot a baix, sobretot al mar com està i com es preveu, no? I això em va enganxar. I més endavant em va enganxar també, vaig voler descobrir, doncs, o pensava com seria la temperatura del mar, si en tenia o no, perquè jo no tenia accés a gaires informacions. I el primer que me se va acudir va ser posar un termòmetre de 20 pessetes al peu de platja i ja vaig descobrir la temperatura que hi havia aquell moment en aquell lloc. Què va passar? Bé, primer us explico, això que us comentava abans, doncs aquí és el lloc, una milla més enllà de les metes ja ho miro la temperatura del mar, que seria llarg d'explicar, ho deixem per un altre dia. Doncs en aquell temps, quan jo estudiava a Barcelona, em vaig posar en contacte amb el doctor Antoni Ballester, que estava a l'Institut de Ciències del Mar, i em va dir: mira, si vols venir, si vols mesurar la temperatura del mar, te deixarem material. Diu: no fa falta que agafis aquell termòmetre de 20 pessetes. Em va portar allà al magatzem, allà sota, i em va ensenyar una ampolla Nansen. Em va portar allà al magatzem i em va deixar una ampolla Nansen i uns termòmetres de mercuri, que ja no es fabriquen, de precisió, amb una precisió de 2 centèsimes de grau, i em va ensenyar com s'havia d'utilitzar. De fet, un dia va venir l'Estartit per ensenyar-me a veure com funcionava. De fet, el doctor Antoni Ballester va ser un dels pioners de la base antàrtica espanyola, és a dir, juntament amb la Josefina Castellví, no? Doncs em va deixar aquell material i em va dir: diu, això t'ho portes? Diu, però oficialment això ho tenim en el magatzem, eh? O sigui, que em va venir a dir que si havíem de fer paperassa, a hores d'ara, 50 anys després, encara no tindria aquells termòmetres. Aquest és el lloc, com us deia, allà on faig les observacions, i aquests són els aparells que utilitzo. Això és l'equivalent a l'ampolla Nansen, aquesta que us deia, que és una Niskin, aquesta. Aquí dintre hi ha uns termòmetres. El detall del termòmetre d'això n'és un, són uns termòmetres d'inversió que es baixen a la fondària que volem saber la temperatura, es deixen allà durant 5 minuts, al cap de 5 minuts es deixa anar un pes pel cap de la corda, pel cap, per exemple, si el tenim a 50 metres de fondària, toca una palanca, es tapen les vàlvules de cada cap de l'ampolla, queda una mostra d'aigua d'allà, i els termòmetres fan la volta de campana tenint la temperatura d'aquell lloc. Això es pot repetir diferents fondàries, però, és clar, evidentment és molt lent. Però una pregunta, quan està baixant el termòmetre, l'aigua va circulant per dintre del termòmetre o és només quan arriba als 50 metres que s'obren les vàlvules i entra l'aigua? És a dir, la capsa del dipòsit, podríem dir, és això de sota. I els termòmetres estan posats a fora la capsa aquesta. És a dir, els termòmetres estan directament en contacte amb l'aigua i independentment, però al costat, hi ha el tub aquest que és el que recull la mostra d'aigua, no? Però, és clar, això és molt lent. Llavors, això és una sonda CTD, C de conductivitat, T de temperatura i D de DIF, que és fondària,
que això és, té uns sensors aquí al cap, i a mesura que va baixant, va recollint dades, de manera que, en aquest cas, aquesta sonda doncs, recull cada segon 10 files de dades de pressió, la pressió és el que ens dona la fondària a la que es troba, de temperatura, de conductivitat elèctrica, que és el que ens dona o el que ens permet calcular la salinitat que té el mar, i bàsicament això, o sigui, que tenim dades de diferents fondàries de la temperatura i la salinitat. Bé, aquests termòmetres anteriors, doncs, podem veure aquí aquesta. Cada termòmetre tenia un número i la mateixa casa, diguéssim, donava la taula de correcció, si eren dues centèsimes que s'havia de sumar o s'havia de restar de 5 en 5 graus. Vaig començar a fer mesures i va arribar un moment que, per exemple, aquesta és la gràfica de l'any, de la temperatura superficial de l'any 1975, i em vaig donar compte que, tot i que al llarg de l'any la diferència de temperatura és d'uns 12 graus entre l'estiu i l'hivern, tot de cop, en pocs dies, hi havia pujades i baixades. I vaig pensar, això que deu ser degut. Vaig suposar que era degut a els corrents marins, que venia una massa, igual que hi ha els fronts a l'atmosfera, que n'hi ha de calents i de freds, i que hi ha canvis de masses d'aire, vaig pensar, a lo millor en el mar passa el mateix. I vaig pensar, la millor manera de saber-ho és buscar un laboratori que ens serveixi per comprovar-ho. I el laboratori aquest vaig decidir que per proximitat geogràfica i per idoneïtat seria l'estany de Banyoles. Que vaig pensar, tot el que passa allà dintre, doncs difícilment ve de fora. No? Sí que, com sabem, doncs sí que entren aigües de fora, que s'omple, ja sigui pels recs que hi van a desguassar o per les aigües subterrànies. No? Llavors, el primer dia, aquesta és la primera fitxa que tinc, com podeu veure, és l'any 76, o sigui, ja fa algun temps d'això, em vaig dedicar amb una barqueta d'aquelles de rems a passejar tot l'estany amb una corda amb uns nusos cada metre i a diferents punts, de manera aproximada, això vaig fer un croquis, apuntava a la fondària. I vaig decidir, o en aquell moment em va semblar, que el millor punt era davant del Club Natació Banyoles, que ara, bueno, que després vaig saber que hi havia d'altres de més fondàries segons batimetries que s'havien fet, no? Però en aquell moment jo doncs vaig decidir que miraria, faria les mesures aquí. És clar, aquell temps de l'any 76-77 quedava lluny, la carretera plena de clots, amb aquell dia en què, bé, durant un any o així venia un cop cada mes o cada 3 setmanes, per tenir una primera aproximació. Per exemple, aquí teniu la primera fitxa, que és d'aquest dia, de l'agost del 76, i a darrere la fitxa hi apuntava unes notes, en fi, que això tot ho tenim documentat. Per exemple, aquestes són unes altres fitxes. Com podeu veure, en aquí hi tinc una creu que hi havia llot. O sigui, que la mostra a dintre l'ampolla aquella que hem vist venia aquell llot blanc, aquella cosa tan fina, i al mateix temps em vaig donar compte doncs, que si aquí hi havia 11 graus i pico, a dintre del llot doncs, n'hi havia 16-17 graus. O sigui, per tant, el que volia dir era que aquell llot el que feia era que l'aigua de sota fos més densa. No? Però no sabia exactament quina fondària exacta. Per descobrir això, o per mesurar-ho, bé, aquí tinc algunes mostres, diguéssim, més notes, no? I aquí havia agafat mostres, havia mirat el volum d'aquella mostra amb llot, el havia pesat, havia descomptat el pes de l'ampolla i segons el volum, doncs, calculava la densitat, que en aquest cas em sortia 1,16, o per aquí una altra mostra que vaig agafar 1,14, és a dir, que és força més pesada, que diguéssim, que l'aigua. Llavors, me se va acudir que per saber la fondària que es trobava al llot, un dels sistemes seria, vaig agafar una ampolla d'aquestes de vi, bueno, com ja m'havia begut el vi, i la vaig mig omplir d'aigua, de manera que a la superfície de l'estany anés en sota. Anés en sota. La vaig lligar amb una cinta mètrica, a l'extrem d'una cinta mètrica,
i la vaig anar deixant baixar. És clar, quan arribava a la superfície del llot, com que l'aigua era més densa, plegava de baixar. Llavors, la cinta mètrica podia saber a quina fondària es trobava el llot. Bé, aquesta és una altra... Ah, aquí hi tinc l'explicació aquesta, così. I d'aquesta manera em permetia saber gairebé exactament allà on començava el llot. Per exemple, aquí, aquest dia, el 6 de juliol del 86, es trobava a 43,6 metres. La següent observació, 43,5, per exemple. Actualment, doncs, fem servir aquella altra sonda que us he comentat, el CTD, perquè, primer, perquè és més ràpida, i segona, perquè doncs, te permet mesurar també aquest canvi de temperatura d'una manera força exacta i, a més, doncs, té un sensor de terbolesa, que la terbolesa també ens diu que quan entrem a dintre de la zona on l'aigua és més tèrbola, per tant, a la zona del llot. Però va venir, que aquí el tenim, l'amic Joan Cullell fa un parell d'anys, que em va dir, ui, n'hi ha d'altres de zones més fondes, i em va acompanyar amb la barca i em va dir els diferents punts, i des de fa un parell d'anys, doncs, mesuro aquests quatre punts. Bé, que suposo que aquestes fosses ja amb estudis anteriors tenien altres noms, però jo li vaig dir A, B, C i D. O sigui, l'A seria allà on t'ho he mirat sempre, el B i el C serien els altres forats, i en aquí tenim la llista de temperatures, per exemple, en aquest cas, del 6 d'agost d'aquest any passat, que fixeu-vos, va arribar a 29 graus de la superfície, pràcticament, hi ha les dades, però a cada fossa d'aquestes, la temperatura, sobretot el nivell, aquí on veieu que augmenta la temperatura, aquí hi ha els graus de temperatura i aquí la fondària, és la zona allà on entrem en el lloc. I cada gràfica, doncs, cada punt té, troba el lloc, en aquest cas, amb una fondària diferent i, sobretot, que té una temperatura molt i molt diferent. Per exemple, aquí hi ha 16 graus, aquí a la zona A, aquí a la zona D n'hi ha 20, que seria aquí baix, davant de l'oficina de turisme, i aquí n'hi ha una altra, a la zona C, que aquí passa de 20 graus, això el mes d'agost. En canvi, davant del Club Natació Banyoles, per exemple, hi havia 12 graus només entre els 30 i els 40 metres, per exemple. És a dir, que hi ha, a l'estiu, habitualment hi ha un nivell de temperatura d'alt fins des de la superfície fins als 7, 8 metres, 10 metres, que hi ha una baixada bestial, com una capa diferent d'aigua. Després, durant 10 metres aproximadament, hi ha una mateixa temperatura i al voltant dels 1.000 metres torna a baixar. I quan troba el lloc, torna a pujar. Però cada cubeta funciona diferent. Aquestes són les primeres gràfiques que vaig fer. Aquesta és del primer any. Va del novembre del 76 a l'octubre del 77. Aquí serien els mesos de l'any, aquí dalt, novembre, desembre, etc. Aquí seria la fondària i aquesta zona més mascarada seria al llarg de l'any, allà em trobava el nivell del llot. És a dir, per exemple, aquest any, l'any 70, a final del 76, el llot estava a 35-36 metres de fondària, però a l'agost-setembre de l'any següent es trobava a 20 i pico de metres. Per tant, l'alçada del llot varia en funció de les aportacions d'aigües subterrànies, que quan entra l'aigua doncs barreja el llot i fa que pugi la superfície. Aquí tenim una altra semblant. Això és de l'any 86, 10 anys més tard. I aquí veiem doncs, també aquestes aigües més temperades a la superfície, fins entre els 7 i els 10 metres doncs, que baixa. Una altra, el que es coneix com a termoclina, al voltant dels 20 metres, una altra temperatura aquí, i un cop trobem el llot, hi ha una altra temperatura. Però, a diferència d'aquí, aquest any el llot estava una zona més fonda, el que vol dir que, presumiblement, a la zona d'Alta Garrotxa, que és allà on procedeixen les aigües, doncs hi havia plogut menys. Ara aquí tenim dues gràfiques més recents. Bé, recents,
Ben bé no, perquè aquesta és de l'any 2003 i aquesta és de l'any passat, 2023. Aquesta sí que és més recent. Com podeu veure, doncs, el 2003 el lloc va pujar molt de cota el mes de juny i juliol. Devia ser que aquell any hi devia haver força pluges a la primavera i força aportació d'aigües subterrànies. I, en canvi, l'any passat, com sabem, arrosseguem... Bé, ara sembla que s'està arreglant una mica, però hem patit 3 anys ben bons de manca de pluges i el llot ha estat molt, molt a un nivell molt baix. Bé, aquí és una gràfica. Aquesta és de l'any 1995. Bé, hi ha alguna llacuna. Aquí, l'any 2006-2007, es va espatllar la sonda. Bé, havia de venir amb el termòmetre, era molt complicat. Però això dona una idea de la fondària a la que es trobava el llot en tots aquests anys. Com podeu veure, doncs, per aquí, els anys 97-98, el llot va pujar de cota, vol dir que hi havia pluges. Cap a l'any 2004-2005 també hi va haver molts temporals. Cap a l'any 2010, doncs, també n'hi va haver algun. I el llot, és a dir, hi havia aportació d'aigües subterrànies. Però, si us hi fixeu, a partir de l'any 2011-2012, el llot cada vegada s'ha anat, diguéssim, dipositant més i inclús a vegades la sonda no acaba d'entrar a dintre. Per tant, això és un símptoma de que probablement no plou o no només és la pluja, sinó l'evaporació. Vull dir, possiblement va plovent una mica menys i possiblement doncs, hi ha més evaporació perquè la temperatura és més alta, la temperatura mitjana. I també segurament hi ha molts altres factors com el que es facin més pous o sigui l'extracció d'aigües subterrànies. Aquí és un exemple això de l'any passat. Aquí tenim quatre ratlles principals. Aquesta de color negre o més fosc seria la temperatura de la superfície de l'estany de l'any passat. Això són els mesos de l'any. I això, la temperatura. Aquesta de color, aquí una mica lila, doncs, seria la temperatura a 15 metres de fondària. Aquesta de color més verdós seria a 35 metres. I aquesta seria la de 50 metres. O sigui, la més irregular podríem dir que és la de superfície. I les altres doncs, són més regulars al llarg de l'any, perquè d'alguna manera és el calor de dalt que es va acumulant a nivells més fondos, fins que ja al desembre i gener i febrer doncs, les aigües més fredes de la superfície amb les temperatures més fredes ambientals augmenten de densitat i es desploma i es comença a barrejar les aigües. I un altre any doncs, segueix d'una manera semblant. Aquí, com a anècdota o com a curiositat, també he anat mirant la temperatura de l'estany del Vilar, allà amb una vora, i com podeu veure, doncs, el ser un senyal més petit i de menys fondària, doncs, a l'hivern la temperatura és més baixa que no pas la de l'estany, i als mesos de primavera i l'estiu és més alta. Bé, aquí hi ha una comparativa entre la temperatura. Això és de l'any passat. Aquí tenim la temperatura. Aquesta ratlla en punts seria la temperatura mitjana de l'estany d'una colla d'anys. O sigui, no l'he posat aquí, però tinc un quadre de dades mitjanes mensuals. I la mitjana seria aquesta de punts. I en el mar, doncs, també tenim una temperatura mitjana, que ja també tinc moltes dades. I com podeu veure, per exemple, l'any passat, fora alguna excepció, tant a l'estany de Banyoles com a la temperatura del mar va estar per sobre la temperatura mitjana climàtica. Bé, al costat de l'estany, doncs, tot ho coneixeu molt millor que jo, hi ha les basses d'Espolla, o les platges d'Espolla, o no sé, té diferents noms, vosaltres ho sabeu més que jo, que són unes basses intermitents que quan hi ha doncs, moltes pluges a les capçaleres, diguéssim, de l'Alta Garrotxa, doncs, a part de l'aportació que hi ha dins de l'estany, doncs, en èpoques de molta pluja, com que les basses d'Espolla estan a uns 45 metres més alts de cota, doncs, comença a sortir pels brolladors d'allà
doncs l'aigua subterrània. I també em va treure això. De fet, va ser en Dani Bosch que em va acompanyar allà quan ell feia la tesi. Em va dir, diu, mira, vull fer un estudi sobre les basses d'Espolla. Diu, no m'ajudaries a fer la topografia d'allà. I vàrem passar 3 o 4 dies allà de campanya i d'ell vaig aprendre molt. I em va explicar doncs, el fenomen aquest. I jo el vaig trobar curiós. I des de llavors, des de l'any 96, no sé, aquí hi ha un llistat de les vegades que he observat l'aflorament d'aigües d'aquestes, però a més, doncs prenia la mida la carretera aquella, un cop has passat a Malianta, hi ha una carretereta que va amb uns masos allà a l'esquerra, que és asfaltada, que hi ha un pont, que és allà on passa el rec d'escorro de les basses d'Espolla, i allà vaig calcular la secció del pont aquest, que són, sembla que són, no sé si són 2 o 3 forats, ara no el recordo, és dos. I en funció de l'alçada d'aigua que hi havia, i deixava anar uns troncs en un costat de pont, corrents amb el rellotge a l'altre costat, quan sortien per allà, això em permetia saber que amb l'amplada d'aquells 7 metres o no sé el que fa, ara ho dic de memòria, però em permetia saber la velocitat de l'aigua que tenia allà i en funció de l'alçada d'aigua, de nivell d'aigua i la secció del pont, doncs podia calcular el volum d'aigua que hi havia d'escorrentia. I, de fet, és el que tinc aquí. Aquests numerets d'aquí són metres cúbics. De fet, algun, per exemple, aquest del 2002, 2 metres, 2,18 metres cúbics per segon, és moltes vegades el Ter allà a Torroella no en porta tant. Bé, és una anècdota. Però una altra de les coses que vaig fer va ser en aquests brolladors que hi ha, que estan al costat del bosc aquell que hi ha al costat de Llevant, que no sé quin nom té, doncs aquí hi ha un pam d'aigua, perquè a partir de més aigua ja el rec d'escorre ja marxa. I aquí doncs, vaig posar un termòmetre d'aquells d'inversió de mirar la temperatura del mar a dintre el mateix forat i això em permetia saber la temperatura directa de l'aigua de quan sortia de sota terra. I curiosament és entre els 19,2 i 9,4 graus. Per tant, que ens dona una idea de la temperatura per allà on passa l'aigua, no? Com a mínim els darrers quilòmetres, els centenars de metres. I que és una temperatura molt alta perquè a la majoria de fonts doncs, la temperatura en què surt l'aigua és inferior. Bé, aquí tenim també com a curiositat és que bé, fa totes aquestes coses tinc curiositat, no? I per allà a l'Empordà miro el cabal i la temperatura de l'aigua de moltes fonts i bé, vaig decidir que em varen ensenyar la Font del Ferro i un cop al mes, aquí tenim l'any 2000, el 2006, doncs anava a mirar, en aquest cas, el cabal i aquí la temperatura. Mirava un cop al mes perquè la temperatura de les fonts oscil·la molt poc al llarg de l'any. No? Però en aquí ja veiem que el cabal va anar baixant, baixant i va arribar un moment que varen restaurar la font, però es va fer tan bé que no rajava. I bueno, jo m'ho vaig deixar córrer. I al cap d'uns anys hi vaig tornar a anar i vaig descobrir que tornava a rajar però que ja l'havien tornat a restaurar. I per això, doncs, aquí, a partir de l'any 2021, doncs, torno a tenir dades i del cabal. De fet, és el cabal mínim perquè si heu passat per allà veieu que fa com un semitub, diguéssim, la meitat d'un tub, que quan raja més, vessa per tot i per tant és incalculable. Vull dir, quan raja molt no es pot calcular exactament quin cabal hi ha, però sí el mínim. I com a curiositat és que fins a l'any 2006 la temperatura oscil·lava, com podeu veure, al voltant d'un grau al llarg de l'any, aquí que ja portava menys cabal oscil·lava més, i ara és molt i molt constant. Temperatura és de l'ordre dels 4 últims anys, pràcticament no ha variat mig grau. És una curiositat. Aquí, això és un resum de la temperatura mitjana de l'estany
com us he dit, doncs, al principi tinc dades de l'any 77 només, després de l'any 86, i després ja quan vaig tenir la sonda automàtica vaig tenir més fàcil de fer mesures més sovint, i va ser quan, doncs, quan quasi des de l'any 97 cap aquí tinc moltes dades. Hi ha un any que me se va espatllar la sonda, que ja vull dir que no tinc dades, i per aquí hi ha un parell d'anys. Bé, aquí en realitat el que va passar és que hi va haver aquell accident de l'Oca, aquell terrible accident, i varen precintar totes les barques, vaig quedar sense i vaig anar a demanar auxili al Club Natació Banyoles, que em van atendre molt bé, i des de llavors, doncs, truco i quan diuen com vols venir, i sempre em porten allà, allà on els dic, miri, que perfecte. Doncs, com podeu veure, això ja és de cara al canvi climàtic els últims anys. De fet, els dos últims anys han estat els de la temperatura mitjana superficial més alta d'ençà que tinc dades. Per tant, que és un símptoma que està relacionat amb el canvi climàtic, no? I ja relacionat també amb el canvi climàtic, doncs ara ja entrem en el mar, a les temperatures que tinc jo de l'Estartit. Aquí, això seria els últims 50 anys, de l'any 74 fins al 23. Aquí, en vermell, tinc la temperatura mitjana, seria de l'aire anual. Aquí, en blau, seria la temperatura mitjana del mar a la superfície, que també tant l'aire com el mar els dos últims anys han estat amb la temperatura mitjana més alta. I aquí, la temperatura mitjana a 80 metres de fondària, que també puja, però no tant. Això vol dir, doncs, que aquest excés de calor que aboquem a l'atmosfera a causa, doncs, dels gasos d'efecte hivernacle, una part important és absorbida pel mar, però també arribarà el moment que ja no podrà més, i perquè la capacitat calorífica del mar és infinitament molt més gran que no pas la de l'aire. I, per tant, amb això sí que estem de sort. Després, un altre dels aspectes, això és del nivell del mar. Aquí tinc dades des de l'any 90 fins a l'actualitat, i això, les ratlles blaves serien el nivell mitjà de cada mensual, i per no fer-ho tan raro, diguéssim, aquí amb ratlla vermella tenim la mitjana de cada 24 mesos, és a dir, són la mitjana de 2 anys. Fa com una mena de cicles, és a dir, hi ha uns cicles de 5, 6, 7, 8 anys que el mar està una mica més alt, després una mica més baix, però si mirem la línia negra, doncs és la línia de tendència. Per tant, el mar ja, ara ja, els últims 30 anys pràcticament ha pujat uns 10 centímetres, no només, diguéssim, pel desglaç de les zones, diguéssim, àrtiques, de Groenlàndia, diguéssim, les geleres que hi ha a les muntanyes, sinó també perquè amb l'augment de temperatura, és clar, l'aigua és com el seu líquid, doncs també es dilata amb l'augment de temperatura, i per tant les dues coses sumen i fan que el nivell del mar sigui més alt. Llavors, a l'Estartit, per exemple, ens trobem sovint, doncs, a la zona baixa del passeig que s'inunda, però no només l'Estartit, vull dir, ja sabeu que hi ha notícies, doncs, que passa a molts llocs, això. I una de les causes, una de les coses que també he fet és, des de dalt de la muntanya de l'Estartit, que està a 225 metres de cota, doncs allà amb un teodolit, amb un aparell per mesurar els angles, doncs he anat orientant l'aparell al nord, en fi, fent-ho d'una manera tècnica, podríem dir. Doncs he anat observant punts de la platja, això ho he fet un cop l'any com a mínim, des dels anys 90, i això em permet l'angle vertical, és a dir, si jo tinc la platja aquí davant, doncs tinc un angle així, i si és més lluny, el tinc un altre angle diferent, no? Això em permet calcular la distància per una fórmula trigonomètrica, doncs, des del punt allà on faig l'observació. I l'angle horitzontal, que és el que em permet, amb aquella distància, saber si és més a la dreta o a l'esquerra, és a dir, calcular unes coordenades.
I això és el que m'ha permès de calcular la posició de la platja en diferents èpoques i de calcular superfícies. I les superfícies, doncs aquí tinc un resum que és entre l'any 93 i 22, no ho tinc actualitzat, doncs tot això, o sigui, aquí hi ha tota la platja entre la costa de Begur i la de l'Estartit, i aquí ho tinc partit en dos trossos, des de l'Estartit fins a la gola del Ter i des del Ter fins a la costa de Begur. Els colors aquests més verdosos seria que amb aquest temps la platja, diguéssim, ha avançat cap al mar, però tots aquests colors més vermellosos és que la platja ha arreglat. I el resultat, una vegada calculada les superfícies, és que entre la gola del Ter i l'Estartit, de mitjana ha retrocedit 21 metres en aquests 30 anys la platja. I entre la gola del Ter i la costa de Begur n'ha reculat uns 12 metres. Per tant, i això és un problema, bueno, ja sabeu doncs, que diguéssim, el delta de la Tordera, per exemple, o la costa del Maresme, és un problema, per desgràcia, força general a tota la nostra costa. Després, un altre dels símptomes del canvi climàtic és que, per exemple, aquí he fet una gràfica des de pràcticament 60 anys de les nevades que hem tingut a l'Estartit. Els quadres aquests vermells seria el nombre de dies de nevada i les ratlles blaves, amb l'escala que tenim aquí, serien els centímetres màxims de gruix de neu que hem tingut. Com podeu veure, als anys 60 hi va haver diverses nevades amb un gruix important. Als anys 80 també hi va haver algunes. El 2010, tots ho recordareu, doncs hi va haver aquella greu nevada, però allà només va ser a les parts altes, diguéssim, a la part baixa va quedar uns 3 centímetres, 4 centímetres, i ja des de l'any 2019 cap aquí no hem vist la neu per enlloc. I aquella fitxa que ens passa el Servei Meteorològic de Catalunya, que hi ha un quadre que apuntem al gruix de neu, doncs encara no l'he estrenat. Bé, això són imatges que costarà tornar-les a veure, doncs, les medes nevades o punts de la costa. I aquesta és del 2010. Aquí, com podeu veure, això és el Paner, la Costa de Roses. A la part baixa sí que, cap a Roses sí que n'hi havia de neu, més cap al Norfeu ja no tant, perquè tenia més influència marítima, però sí que tota la muntanya del Cap de Creus estava ben blanca. Bon, doncs una petita imatge d'astronomia, encara que sigui de l'astre més proper que tenim. Doncs en principi seria tot, i si hi ha alguna pregunta, i si no me la feu molt complicada. Volia preguntar, la temperatura superficial depèn molt de l'hora del dia i de les condicions ambientals d'aquell moment, de si hi ha més o menys núvols. Per tant, no serien unes dades gaire fiables. M'han descuidat, sempre perquè ho vaig preparar i això. Resulta que em vaig passar un dia amb la sonda, el començament de la sonda automàtica, que vaig pensar, això mateix que em preguntes, clar, per saber les coses s'han d'observar. Llavors vaig agafar una barqueta d'aquelles i vaig venir aquí, que encara era una negra nit, i amb la sonda cada hora anava al mig de l'estany i posava la sonda. M'he descuidat d'ajuntar aquesta gran de fet no sé ni tot. I durant tot el dia ho vaig fer, fins al vestre, fins que era de nit, i l'endemà al dematí, a la matinada, vaig tornar a venir. I vaig fer la gràfica, i això era a l'època en què el sol apreta més, començaments de juliol. I a la superfície, els primers 5 metres, sobretot a la superfície, hi vaig trobar una diferència de 5 graus. Ai, perdó, 5 graus, mig grau. Mig grau. I a partir de 5 metres de fondària, eren molt poques centèsimes el que variava. Per tant, però com que més o menys sempre ho he fet a la mateixa hora, vull dir, és clar, si hi ha 2 dies núvol, evidentment forma part, igual que si té la temperatura allà o que baixa de la mateixa evolució, no? Jo et volia preguntar, perquè alguna vegada t'he vist en temes de pols africana, a veure si ens pots fer alguna pinzellada. Bé, sí, ja dic que sóc tròpic amb aquesta classe de mesures.
I un dia, doncs, ja fa molts anys, des de 40 anys, pensava, com plovia fang, vaig pensar, com se pot fer per calcular el fang que no, amb una pluja. Llavors, quan hi ha aquell això desprezible, que amb l'alçada hi ha des del sud i d'allò, doncs agafo un gibrell, que el poso al carrer, a fer-ho que plogui, si no agafa no passa res, i si em cau, i deixo aixugar l'aigua. Llavors, amb un pinzellet d'aquests que fan servir, no els pintors de pintar parets, els de pintar quadres, escombro aquell gibrell, allò poso, ho peso amb unes balances que té una precisió de més o menys 5 mil·lèsimes de gram, i en funció de la superfície del nivell, calculo el pes per metre quadrat de gram, el grams per metre quadrat que bé, és el sistema que utilitzo. Tens registres Sí. des de quan ja ha començat? Jo no me'n recordo quan era petit, o no se sabia, o jo no me'n recordo d'haver vist, és ara que se'n deu molt. Bé, Quan és la precisió meva? jo tinc, si algú li fa falta dades d'aquestes, que m'ho digui, que cap problema, que tinc fins i tot més ordenat que la casa. Jo tinc dades de mesures de fang de fa 40 anys. Però si la capa de l'inici. Hi ha tantes com ara, també? Bé, probablement no hi havia tant de cotxes, ni tampoc l'havies de netejar tant. No? Vull dir, o sigui, veiem, ens adonem que cau fang quan un brut tot, no? El doctor Javier Martín Vide, que ho ha estudiat això, diu que ara cau més. Aquestes dades en el Mediterrani varien o és millor són uniformes? Segons la costa, que pugui veure la costa africana o bé Quines dades? les dades d'aquestes, per exemple, la costa brava o la que pugui ser Però de què hi ha per temperatura? la temperatura. Bé, per desgràcia no hi ha gaires dades d'aquestes. Per desgràcia no hi ha gaires dades d'aquestes de mesures de temperatura, però sí que n'hi ha des de que un mesura els satèl·lits, perquè en funció de la radiació, bueno, no hi entenc jo d'infraroja o no sé què, doncs poden saber més concretament zona per zona i es veu que està pujant. De vent, has fet alguna cosa de control del vent? I de com ha anat minvant amb els anys que cada cop ho fa menys? Primer de tot, hem de dir que no controlo. Bé, el control és les temperatures. Clar, Bé, l'altra vegada controlar. poder ja podríem... Sí. Ja podria, ja seria el segon pitill, perquè mai poden costar tot, no? Però, bueno, et refereixes, suposo, a un estudi que ha fet en Sergi Corral, que és l'observador de l'escala, que està detectant que la tramuntana cada vegada està bufant amb menys intensitat, menys sovint i amb menys durada.